els homes són uns porcs. I direu, no tots els homes... Clarament no, perquè, hola, però parlant generalment i estadísticament parlant, són uns... No puc dir paraulotes al principi d'un vídeo de YouTube, al final potser ja sempre... Uns pip porcs. Hola, sóc Ladro, el caganer del baixo, i això és Les merdes de Ladro. Les merdes de Ladro. Ha sonat sexual. Avui necessito expressar la meva frustració per lo porcs que són els tios. Però abans d'això, un petit parèntesi. Odio la gent que fa vídeos amb el micro a la mà. Per tant, m'odio a mi mateix, per tant, res de nou. No, però, o sigui, a veure, a la meva època, allà a la prehistòria de YouTube, la qüestió era amagar el micro... Bueno, primer de tot, no hi havia micros. O sigui, la gent gravava amb el micro de la càmera o de la webcam i s'escoltava... Hola, saps? Vull dir, això per començar. Però quan va començar a haver-hi micros, la gent doncs l'amagava, el posava per aquí, al costat de la càmera o a algun lloc que no es veiés. Però ara no, ara està de moda fer vídeos amb el micro a la mà, cosa que no suporto, em sembla horrible. Per això, no ets un cantant, no estàs fent un concert, vale? O sigui, estàs parlant a una càmera. Per què has de tenir un micro a la mà? Per què? O sigui, per què? Bueno, això no és ni un micro, és una gravadora, però bueno, si fa, no fa. Bueno, però el que ja sí que no suporto, i així sí que... O sigui, la gent que utilitza micros de corbata. Micros de corbata, vale? Ho diu el nom, de corbata. Val? De corbata. I agafen els micros de corbata... L'agafen així amb la mà, així, i se'l posen aquí. Hola, benvinguts al meu canal de YouTube. Mira, estic amb un micro de corbata. Sembla les curadents, que s'estiguin a punt de treure alguna cosa de les dents. Però no, és el micro de corbata així. Hola, és de corbata! Posa't aquí a la corbata! Per això existeix! Per això se'n va inventar! Dit això, els tios són uns porcs. I vinc a demostrar-ho, vale? No ho dic perquè sí, ja està, subscrit al meu canal, adeu. No, vinc a demostrar-ho. Vinc a demostrar que els tios són porcs. Anava a dir factos, això és molt... Facts. Els anglicismes, compte. Ho vinc a demostrar amb fets concrets. Tinc aquí la meva xuleta apuntada a un paper de vàter. En veritat no, és un paper normal, però és per fer així una mica la fantasia de que estem al vàter, tot, les merdes de l'Adro, el vàter, el paper de vàter, la guia de què he de dir... No, vale? Guardem la fantasia. Primer de tot, els tios no s'aixuguen després de pixar. Què és aquesta mania que et fa més home? Sembla ser, ets un home, que et deixes la tita plena de pixum i te la guardes així, perquè després, pues això, per totes les bactèries, perquè no sé si ho sabeu, però el pipí són bactèries, no és aigua i ja està així com de l'aixeta, són bactèries pures. Què és aquesta cosa de, una mica de pipi, saps? I vinga, ja està. No, així no funciona la cosa, perquè es queden gotetes, sempre surten gotetes extra, sempre es queden gotetes. S'han d'aixugar una mica. Jo, de fet, és que clar, jo odio, pixar als llocs aquests de pixar d'en peus, com es diu, els pixadors aquests, bueno, com es digui. Jo no suporto, perquè no tens intimitat, això ja per començar, però dos, perquè no et pots netejar, perquè no hi ha paper. Per què els tios no es renten mai les mans després de pixar? No, una cosa, per què no es renten les mans? Per què no es renten les mans després de pixar? Guarros! No, però jo només toco la pell de fora, no toco ni la part més interna, ni el pipi, no toco, llavors perquè hauria de rentar-me les mans a fet de mentida podrida, simplement que ets un gandul i un porc, i ja està. Això sí que, o sigui, que no se la netegin, em frustra, em sembla de porc, però és allà, saps? Tu t'ho faràs. A mi no m'afecta que tinguis els calçotets plens de bactèries, saps? Que tinguis allà una collita sencera de bactèries. A mi això me la bufa, tu mateix. La teva salut, la teva higiene, tu sabràs. Ja després, si allò es converteix en mel i mató, però sense la mel, ja tu mateix. La cosa és, lo de les mans ens afecta a totes, i a tots i a totis, perquè a mi m'incomoda molt que els tios em toquin, em donin la mà, qualsevol home, en general, m'incomoda molt, perquè sé que estadísticament
el més probable és que aquesta persona no s'hagi rentat les mans després de pixar. Llavors, totes les bactèries aquestes que diu que es transformen en límato però sense la mel, me l'està traspassant a la meva mà. I jo no vull les teves bactèries a la meva mà. Vale? Però això què? Quina font? Font de canaletes? No, font de canaletes no, font real perquè jo ho veig. Jo porto 30 anys anant als lavabos i veient els homes com es comporten. O sigui, això és un estudi d'observació, això és un estudi científic, empíric. No costa tant netejar la tassa del vàter. No costa tant. Agafes un paper i fas plup i ja està. I no es veu. Que les bactèries queden igual, bueno, ja netejarà qui hagi de netejar, però almenys no ho deixis allà. O sigui, quan entres a un vàter i està la tassa plena de pixum, que dius, a veure, jo ho entenc, de veritat que ho entenc, si jo tinc la mateixa fisiologia que tu, jo ho entenc, poden passar accidents, a vegades se't pot descontrolar, això passa a vegades, és veritat, ens passa a tots, però tens una mà, tens un paper de vàter i pots fer blup, i si tothom fes això amb les 2 gotetes que s'escapen, no hi hauria ja un estany de banyola sencer de pixum al vàter que ens l'haguem de menjar tots. Netegeu el vostre pixum de la tassa del vàter, primer avís. Bueno, en veritat no és el primer perquè tota la vida és segon avís, tercer, portem molts avisos. Aneu en compte. Però si hi ha una cosa que costa encara menys que agafar un paper de vàter i netejar la tassa, és tirar de la cadena, ho tens allà, forma part de la rutina, és la rutina. Per què no ho tens com a rutina tirar de la cadena? I diu, apa, que exagerat, la gent sí que tira de la cadena. Em trobo molt més el que m'agradaria. Els regals de la gent allà al vàter que no han tirat de la cadena. Pixums, el que no són pixums, no costa tant. Però ara anem encara a lo pitjor. Una cosa és no tirar de la cadena del pipi, que fa molt de fàstic. I una altra cosa és no tirar de la cadena del paquet d'Amazon, que també fa molt de fàstic. Però hi ha un altre nivell. Hi ha el nivell de deixar totes les restes del teu pas pel vàter allà. M'he trobat cada cosa. M'he trobat... I jo no estic parlant només de la pinzellada típica que es queda allà al vàter, el derrape que ha passat per allà, saps? Sabeu el que vull dir? Es queda la pinzellada que dius, bueno, no costa tant treure-la, hi ha una coseta al costat de cada vàter que serveix per això, precisament, però ja no dic ni això només. M'he trobat caca a llocs tan inhòspits. Jo de veritat no sé la gent com caga. Perquè a part que ets un porc per no netejar-ho, com ha arribat la caca allà? És el que em pregunto jo. En primer lloc, o sigui, per què a la tassa del vàter, la de sobre de tot, la que et queda a l'esquena quan... Saps? Com ha arribat allà? Com? De veritat, que amb això tinc un trauma. Perquè estaria dient, bueno, però que estàs parlant d'un policlín, que estàs parlant d'un bar super de mala mort, que només netegen el vàter un cop al mes... Si és que l'han netejat algun cop o com va... No. No estic parlant de llocs tan inhòspits. Estic parlant de llocs de feina, llocs d'estudi, o sigui, lloc on la gent se suposa que és adulta i responsable. Llocs, per cert, que molts cops els netegen diverses vegades al dia. I tot i així em toca trobar-me això pràcticament a diari. O sigui, menys a la pandèmia que estaven a casa i pues no tal, o sigui, tots els dies de la meva vida que he anat a algun lloc, no tots, però la gran majoria d'aquests dies de la meva vida que he anat a algun lloc, m'he hagut de trobar coses d'aquestes de les que estic parlant, o sigui, i digueu, no, però bueno, de forma puntual una persona li pot passar alguna cosa que estigui una mica així tal, i bueno, no. A vegades ha sigut el mateix dia en 2 moments diferents després que netegin un vàter i al cap d'una estona un altre cop, diversos vàters, o sigui, vull dir, no és una persona que em persegueix des que he nascut deixant els vàters fets una merda perquè jo me'ls trobo i em traumatitzi, no és això. Si us plau, si algú sap com pot acabar tot un vàter esquitxat de caca, i ja no dic la part de dins on et seus i queda sota el teu cul, sinó parts on no hauria d'haver caca,
Si us plau que algú m'expliqui com pot arribar a passar això, perquè de veritat que no m'ho explico, no ho entenc. I també, si sabeu per què els tios sou tan porcs, si feu alguna de les coses que he dit, feu-ho, saps? O sigui, reflexioneu. I dos, expliqueu-me per què ho feu, per què sou tan porcs. Que algú m'expliqui, o sigui, de veritat, comenta'm a sota el vídeo i digue'm, mira, sóc així de porc perquè, no sé, tinc un trauma d'infància, jo què sé, perquè tinc una masculinitat tòxica, llavors si utilitzo un mínim d'higiene a la vida sento que sóc una dona o gay o jo què sé, alguna merda d'aquestes, que per cert, els mariques tampoc se salven, vull dir, estadísticament és menys probable que un marica sigui tan porc, però també és menys probable, però tampoc se salven al 100%. Deixeu-me un like perquè començo una nova etapa de merda aquí a YouTube i subscriviu-vos a aquest canal perquè se'm doni millor utilitzar els pronoms febles i res. Gràcies per veure aquest vídeo. La higiene dels tios és una merda!